Tornar a l'equip després d'unes merescudes vacances, com han sentat primer de tot aquest descans, com has vist l'equip després de la tornada? Bé, sempre es senta bé, no? Descansar, després de fer-ho, després de guanyar, doncs crec que també mentalment és important per les jugadores desconnectar, perquè aquest any estem entrenant un dia més respecte a la temporada passada, estem fent molts viatges i vulguis o no mentalment això carrega molt a les jugadores i necessiten descansar de futbol, necessiten descansar també de l'entrenador, que és molt intens, i crec que ens ha anat molt bé i dissabte ho podrem veure. Ara ja entrem en l'últim tram de temporada, 6 finals que comencen aquest dissabte contra el Torrelodones. Un rival que a l'anada ja ens va costar, no? Entenc que t'esperes també un Torrelodones combatiu al Sardenya. Sí, crec que si mires la classificació, que van últimes, és l'equip que no està demostrant el real potencial que té, no? La classificació no dicta realment el potencial que té Torrelodones. A mi m'ha agradat molt, és un equip que m'ha agradat molt més que altres equips que estan per la part mitja de la taula, i per tant vaig amb molt de respecte, les jugadores ja ho saben, ja vam jugar allà i ens va costar moltíssim. Per tant, la classificació no em demostra ni em diu res del partit del dissabte, no? Començarem 0-0 i a partir d'aquí ja fem mèrits per intentar guanyar. Elles s'estan jugant al descens, crec que aquesta setmana si no guanyen ja es consuma matemàticament el seu descens de categoria. Per tant, jo he viscut el seu cantó i sé que no voldran perdre aquesta setmana, no? Intentaran allargar-ho el màxim possible i almenys tenim molt bones sensacions. I en aquest context pel Torrelodones, t'esperes que et plantegin un partit semblant al de l'anada o creus que vindran a protegir-se per no perdre i tenir aquestes opcions de guanyar al final? Doncs és una incògnita perquè sé que la setmana passada contra Espanyol van fer un plantejament bastant defensiu, un 3-4-3 amb un bloc bastant baix i molt juntet, però van començar perdent 0-2 i després sé que van ser més atrevides i van acabar remuntant, es van posar 3-2, passa que al final van perdre 3-4, un partit de bojos la segona part. Per tant tinc el dubte, no? Si no els hi va anar bé un bloc baix, esperar contra un Espanyol, no sé molt bé què em trobaré, també no sé si em puc trobar un canvi de sistema, porten 6 jornades jugant un 3-4-3, cosa que abans feien un 3-5-2, veurem, perquè per elles és l'últim tren, l'última bala i veurem què és el que ens trobem, no? I haurem d'estar preparades. Hem preparat el partit una mica pensant el que ens poden fer, però que haurem d'estar pendents també i alertes de que ens puguin canviar i que no serà una excusa i també estar i preparar un plan B, no? Que ens puguin fer elles. Preparies l'última bala, per nosaltres també és partit de pressió màxima perquè tenim a Real Madrid B enganxadíssim. No sé si comences ara sí a notar aquesta pressió o no, com s'afronten aquestes situacions? Jo no sé les jugadores, però jo no, vull dir, jo m'ho plantejo, és que jo estic intentant gaudir cada jornada per la categoria en la que estem jugant, pels rivals contra els que estem jugant i sobretot per l'equip que tinc, no? I a partir d'aquí, és que no tinc... Bueno, el futbol és pressió, partint d'aquesta primícia, no? D'aquesta base, però jo no tinc la pressió aquesta que hem de guanyar sí o sí perquè ens poden... No, és que hem de fer... Em plantejo el partit per intentar fer el millor possible, per intentar dominar l'equip contrari i a partir d'aquí intentar guanyar. I que després ens donen 3 punts, 1 punt, o que els perseguidors perden o no perden, això ja no ho sé, però jo em plantejo el meu partit per intentar guanyar i gaudir d'aquest any amb l'Europa, aquest gran club i amb aquestes grans jugadores. Que després dels últims partits agafo de referència a Racing i Atlètic que l'equip ha jugat bé i s'ha adaptat bé als rivals, no sé quina Europa posaràs sobre la gespa de dissabte. El mateix. Està clar que el sistema nosaltres l'anem modificant constantment en funció del rival, no descobriré res nou ara, però sí que la identitat, el model de joc és el mateix, no? D'intentar apretar dalt, intentar tenir la pilota i a partir d'aquí intentar generar espais, intentar generar superioritats per intentar arribar al màxim de vegades a àrea, no? I a partir d'aquí intentar que alguna d'aquestes acabi entre els 3 pals. Aquesta és la nostra senya d'identitat, dona igual al rival, dona igual la jornada, ho seguirem fent perquè ens està donant punts, perquè ens ho estem passant bé i això és la nostra clau d'èxit, no? Facin el que facin al Torrelodones, estarem preparades o intentarem estar al màxim de bé preparades per intentar guanyar el partit sabent que som l'equip que som, fent aquestes coses, intentant fer les millor possibles. Visita un camp del Vilassar que com nosaltres es juga a la vida, passa que en posicions contraposades. Quin partit esperes diumenge? Entenc que serà dificilíssim. És una final. Fa 5 setmanes, 3, perdona, vam dir que teníem 5 finals, doncs en queden 2. Crec que l'equip està bé,
l'equip està amb energia, hem recuperat l'energia, hem recuperat la vitalitat, però és cert el que dius, és una final. Nosaltres pel campionat i ells per la salvació. Per tant, a una final, a un partit, et pot passar de tot. Per tant, ens esperem un Vilassar amb la seva millor versió, amb ganes d'intentar aconseguir la salvació, però nosaltres ens juguem un campionat. Per tant, el que depèn de nosaltres, que és l'energia amb la que anem, la vitalitat amb la que juguem, la passió amb la que juguem, és innegociable. És innegociable i, evidentment, després haurem de jugar bé per guanyar el partit. Però les bases són innegociables i hem d'anar al 100%. I què ha canviat perquè tu ara diguis aquí que l'energia la veus diferent, que hem recuperat aquesta vitalitat? Bueno, crec que també marcar els últims minuts i això tot ajuda, no? Però ens veiem a prop. La realitat és que ens veiem a prop, falta un pas, falten 2 passos, però de moment anem al primer, que és Vilassar. Per tant, estem a prop, estem a 2 finals, per tant, jo crec que l'equip ho veu a prop, per tant, focalitzats en Vilassar, que és el més important ara. I com es gestiona ara el marcador rival? Perquè sí que és veritat que nosaltres al final sortim a guanyar, però és complicat durant el partit no mirar què està fent el Sant Andreu en el seu partit, sí, guanyar, empatar o perdre. És complicat mantenir cap sempre el nostre partit? És complicat, però ho hem de fer. Si estiguéssim en la situació que estan ells, hauríem de mirar què fa l'Europa. Però nosaltres depenem de nosaltres. Per tant, nosaltres el que hem de fer és fer la feina, guanyar a Vilassar, i si ho fem és independent, és igual el que facin els altres. Vilassar, que és un rival que a primera volta ja ens va costar, ara s'està jugant la vida. Quin Vilassar t'esperes o quins són els punts forts del Vilassar? Tinc dubtes, perquè ells només els hi vol guanyar. Ells són un equip defensiu, però només els hi vol guanyar. Llavors veurem què fan, si intenten allargar el partit al 0-0 i els últims minuts veiem si poden jugar amb les nostres emocions i veure què passa, o des de l'inici ens surten a buscar, llavors el partit serà diferent perquè tindrem espais i serà diferent. Bueno, haurem d'estar preparats pels 2 escenaris, dominar tot el que pugui passar al partit i estar preparats per tots els escenaris, fins i tot saber què fer en moments delicats, si anem 0-0, partit del 70, com gestionar aquests moments, anar preparats per tots els escenaris i confiar en els nostres, que de moment han anat totes les jornades menys una líders, per tant s'ha de confiar en ells. Perquè l'equip, comentaves energies renovades, ara també venim cap aquí, deies que esteu entrenant bé. T'espera recuperar aquesta millor versió futbolística a l'Europa o físicament creus que arribem justets al final de temporada? Bueno, els finals de temporada sempre són difícils, perquè tots els equips es juguen molt, entren les emocions, físicament arriba justet, per tant tot és complicat, però nosaltres sempre, encara que no ho aconseguim, intentem focalitzar-nos en jugar el millor possible, perquè creiem que jugar el millor possible t'apropa a la victòria. A vegades ho aconseguim, a vegades no, però la nostra obligació és preparar-nos perquè es vegi la millor versió de l'Europa. I després, quan no aconsegueixes, ser el més competitiu possible, cometre no errades, dominar l'AVP, totes aquestes coses i aquests detalls que són importants, però el nostre objectiu és jugar el millor possible perquè sabem que això ens apropa a guanyar. Al final em reitero molt amb la pregunta de l'afició, però es veu, almenys per xarxes socials, una afició activa, una afició que va amb ganes d'omplir el camp del Vilassar. Clar, et pregunto per aquest partit, ja comentarem Muntanyesa, però com d'important és que hi hagi bastants europeistes a Vilassar i que empentin per aconseguir aquest objectiu? És molt important, perquè abans ho parlava amb el director esportiu, amb el Josep Maria, dic l'altre dia amb l'1-2 estaves a baix i tenies la sensació que era impossible no empatar perquè la sensació de l'estadi era brutal. Si aconseguim això a Vilassar no és el primer gol, però ens ajuda a anar pel gol, els jugadors en moments de debilitat els ajuda, per tant ens ajuden moltíssim, ho agraïm moltíssim i és un al·licient més guanyar per ells, pel club, per tant tots els que vinguin amb l'energia positiva d'aconseguir els 3 punts que ens apropin al campionat.